Estimo la quietud dels jardins i les mans fredes i vermelles dels manobres. Estimo la tendresa de la pluja i el pas insegur dels vells damunt la neu. Estimo els arbres amb dibuixos de gebre i la quietud dels capvespres vora l'estufa. Estimo les nits inacabables i la gent que s'apressa sortint del cinema. L'hivern no és trist, és una mica melanconiós, d'una melanconia blanca i molt íntima. L'hivern no és el fred i la neu, és un oblidar la preponderància del verd, un recomençar sempre esperançat. L'hivern no és els dies de boira, és d'una rara flexibilitat de la llum damunt les coses. L'hivern és el silenci. És el poble en silenci. És el silenci de les cases. I de les cambres. I de la gent que mira rere els vidres. La neu que unifica els horitzons. I ho torna tot? Colpidorament pròxim i assequible.